pendents també de l'oratge. Jordi Pallà, bona nit de nou. Què tal, Sílvia? Ponent, calor, demà també? No, sembla que ja baixen ja les temperatures. Avui hem tingut que patir, hem tingut que suportar un vent de ponent, no massa fort, però sí molt calorós, que ha disparat les temperatures per damunt dels 34 graus a les comarques del centre i fins i tot 33-32 graus en zones de litoral. Este matí ens preguntàvem pel carrer, una persona em parava i deia: Jordi, quan s'acaba este maleït ponent? Sembla que el maleït ponent té les hores comptades, perquè ja demà començarà a bufar més del nord-oest, més de mestral, farà baixar les temperatures i fins i tot a última hora del dia deixarà de bufar el mestral i entrarà el vent d'origen marítim. La responsable d'aquest vent de ponent, la borrasca, que encara afecta la zona del nord de la península. Veig en aquestes imatges que ens arribaven avui des de Galícia. La mar molt alterada, ratxes de vent que a bona part de Galícia, del Cantàbric, d'Astúries, del País Basc, han arribat a vora 100 km per hora, han ocasionat molts problemes als servicis de protecció civil i quantitats de precipitació entre ahir i avui, tot i que avui s'ha vist més el sol, també pròximes en algunes zones a 100 litres per metre quadrat. Així a la Comunitat Valenciana hem de conformar-nos disfrutant o patint aquestes elevades temperatures i veient aquests cels tan bonics al nostre territori. Aquesta imatge, reflexos del sol, dels núvols sobre l'Albufera de Juan Umeñaca. Una imatge es porta a Fontanars de la Forins, també una bonica posta de sol que ens enviava Pepe Gandia. A Serra, a la Calderona, veiem també aquests núvols, tant ahir com avui, deixaven ser una miqueta enteranyinyat. Imatges de Morella amb aquests núvols lenticulars. I acabarem amb dues fotografies d'aquests núvols que es veien a l'horitzó des de l'interior d'Alacant, concretament de la Romana, s'anomenen ones de Kelvin Helmholtz. Volem aquesta ampliació, són aquestes onetes que apareixen per damunt del núvol. Són uns núvols molt difícils de veure, s'han d'apreciar amb molta dificultat i es formen per la direcció contrària dels vents a les capes mitjanes d'atmosfera. Alguns vents que circulen de ponent cap a llevant, altres que circulen de llevant cap a ponent i formen aquests remolins que acabem de veure a les seues pantalles. Diuen que hi ha aquests tipus d'ones a moltes zones de la troposfera, però s'han de veure on hi ha núvols, núvols alts, aquests cirros, que aquests últims dies creuen el cel de la Comunitat Valenciana, són difícils de veure perquè es dissipen molt ràpidament i es produeixen, ja ho hem dit, pel fregament d'aixos dos corrents de diferent velocitat, de diferent densitat i de diferent direcció. Van ser descrites a principi del segle XIX per un baró anomenat Klein i per un físic que li anomenaven Helmholtz. Però no cal que vegin cap enciclopèdia. Podem veure aquesta imatge gravada, captada, l'any 2013, el 20 de gener del 2013, una de les col·laboradores habituals del nostre espai, Minerva Gràcia, des de Port de Sagún. Vegin quina imatge més bonica. Respecte a l'horatge d'avui, a les imatges del satèl·lit Meteosat, hem d'observar com la borrasca molt activa es desplaça pel nord de la península Ibèrica, donant aquestes fortes ratxes de vent a la zona de Galícia, del Cantàbric, d'Astúries, del País Basc. Avui a la zona de Galícia, a la zona del nord-oest de la península, s'han obert molts clars, que encara donava precipitacions a la zona del País Basc, i així tenim els núvols que s'han deixat veure, especialment a primera hora del dia al nord de la Comunitat Valenciana, i com després pràcticament tenim núvols al centre de la península, i així a la Comunitat Valenciana arribem molt desgastats, molt trencats, molt desfet. El vent ha bufat bàsicament de ponent i del sud-oest. Hi ha hagut algunes zones, especialment a la zona de la Marina Baixa, on fins i tot este matí o a mitja vesprada el vent bufava d'origen marítim, de xaloc, però a la resta de la comunitat trobem ratxes fins i tot tocant els 60 km per hora en punts de la comarca d'Esports, 39 km per hora en la zona sud de l'interior de Castelló, en les zones més interiors de València o del nord, ratxes de vent de 38-45 km per hora, també 35 km per hora a les zones més centrals o del Golf de València, i cap al sud les ratxes de vent més fluixes. Això s'ha traduït en temperatures mínimes molt elevades, amb pas de núvols i el vent de ponent, només en zones molt puntuals de l'interior de València o interior d'Alacant, trobem temperatures per davall dels 15 graus, al voltant de 12-13 graus, segons les temperatures més baixes. En canvi, destacar les temperatures molt altes a les zones més interiors de Castelló, més fresquetes, 14 de fredes, però trobem 10 graus a Vilafranca, 18 a Morella, 10 graus a la zona de Montanejos o 18 a Atzeneta del Maestrat. Temperatures també entre els 10-18-19 graus a les zones més centrals de València i d'Alacant, i en punts de la costa, temperatures que, per exemple, la ciutat de València no ha baixat dels 23 graus en tota la nit, 22 graus a segons la temperatura mínima de Castelló, una miqueta més baixa la de la ciutat d'Alacant. A les imatges, en el canal visible, podem veure aquests núvols més compactes, sempre afectant la zona centre, la zona del ponent de la península. Aquesta és la franja de núvols que avança molt lentament des de la zona del nord-oest peninsular i aquesta pròxima nit, matinada, començarà a afectar les zones més interiors de la Comunitat Valenciana, però així podem veure, com a molt, alguns núvols orogràfics que s'han vist esta vesprada a les zones més interiors, un dia assolellat, un dia bàsicament on el més important ha sigut la pujada de temperatures i aquest vent de ponent i del sud-oest que acabem de comentar. Algunes imatges que es demostren
com avui. L'eixida del sol ha sigut molt bonica. Aquesta imatge des de Cullera, després del sol alçant-se sobre l'horitzó. El Guixec també ens comentava el mateix, que era difícil veure el sol darrere d'aixòs núvols, però una imatge molt bonica també d'Hermie Alemany. Des del Mareny, de Barraquetes, podem veure aquesta imatge de George. A Xàbia, l'eixida del sol també amb presència d'alguns núvols, no ha sigut la zona on més fort ha bufat el ponent. A Ondara també un dia assolellat, amb temperatures tocant els 28-29 graus. Per damunt dels 30 graus han quedat les temperatures a bona part de la ribera, amb presència d'eixos cirros, d'eixos núvols alts. Hi ha a Massamagrell núvols lenticulars i alguns cirros decorant el cel. Dos imatges d'Alcoi, una mirant al barranc del Cinc i una altra en el paratge del racó de Sant Bonaventura, també amb presència de núvols alts. A Fredes, el cel tapat a primera hora del dia, amb temperatures encara prou suaus per a aquesta zona, una imatge de Cocentaina, i acabem amb aquesta imatge del Toro, a l'interior sud de Castelló, on també teníem presència de núvols entinats pel vent. Les protagonistes de la jornada, les temperatures, vegen els valors més alts al voltant d'aixòs 35 graus que han tingut avui a Sumacàrcer, a la Ribera, 34, a Xàtiva, a Carlet, a Benifaió, 33, a Carrícola, també a la ciutat de València, i pràcticament a totes les zones del litoral, les comarques més centrals, temperatures entre els 30 i els 33 graus, les més fresquetes, els de Neu-Laus, la de Muz, o també de la zona de Vistabella. Fem un recorregut per la Comunitat Valenciana a través de les nostres finestres. A la ciutat de València veiem que la mínima ha sigut de 23 graus, 32 graus ha sigut la màxima d'avui, 33 en algunes zones més pròximes a la costa, imatges del centre mateix de la ciutat de València. Desplacem ara a la zona de la Ribera, a Llaurí, concretament a la pedania de Poblenou. Imatges d'un dia molt calorós, amb apenes alguns núvols alts i el vent de ponent, que no ha bufat massa fort, però ja ha deixat sentir pràcticament durant tota la jornada. Els companys de Comarcal de Televisió ens enviaven aquestes imatges de canals on la temperatura màxima ha tocat els 33 graus, també un dia on més calor ha fet el centre de la Comunitat Valenciana. A Xàbia, el dia no ha sigut tan calorós. Fins i tot es comentava Toni Bulofer que a la Cala Granadella havia entrat el vent una miqueta de llevant i s'agraïa perquè la temperatura no ha passat dels 28 graus. I acabem el recorregut de les nostres finestres amb les imatges que s'envien des de Notícies TV de Benidorm, imatges d'Altea, on també avui la temperatura ha sigut, podem dir, de les més fresquetes, una temperatura màxima que no ha passat dels 27 graus. I sembla que per a les pròximes hores acomiadarem el vent de ponent amb molta alegria, perquè sembla que ho farà el vent de mestral a partir d'esta pròxima nit, demà fent baixar les temperatures. Tenim les baixes pressions que circulen cap a la zona nord i centre del continent europeu, donant precipitacions a tot el centre de la península. I atenció, perquè esta és la franja de núvols que marcarà el ponent i la calor que hem tingut avui amb el mestral i temperatures un poc més baixes que tindrem a partir de demà. Una baixada de temperatures que es notarà sobretot a les zones més interiors, saber, sobretot a la zona nord de la península ibèrica i a la part més occidental. Així, on estos últims dies teníem l'exoterma dels 20 graus, ja va cap a la zona de Còrsega i Cerdanya, i per tant, també esperem una baixada de temperatures de l'ordre de 3-5 graus respecte als valors d'avui. A la península ibèrica, destacar aquestes precipitacions, que encara seran prou generals a tot el nord de la península, temperatures màximes que no passaran dels 20-22 graus, també 22 graus està previst que tinguem de temperatura màxima demà a Madrid, i així, al litoral mediterrani, tindrem fins i tot possibilitat d'algun ruixat a primera hora del dia i temperatures més baixes que les d'avui. Ara les comentarem després. Esta pròxima nit a la Comunitat Valenciana, fins i tot cal esperar ja algun ruixat de caràcter dèbil en les zones més interiors, fruit d'aixòs núvols que avancen des del ponent de la península. Al nord baixaran les temperatures quan comença a bufar el vent de mestral i es mantindran sense canvis a les comarques del centre, del sud i del litoral. Encara aquesta pròxima nit temperatures prou elevades. Demà dijous comencem el dia amb presència de núvols, alternança de núvols i clars ruixats de caràcter dèbil, fruit del pas d'eixe front, que sembla que cap a mig matí haurà d'acabar de passar del tot, reforçarà el vent de mestral, deixant la mar alterada fora de la protecció de la costa, i a partir de mig matí, migdia o de vesprada, s'imposarà el sol. Encara el vent de mestral bufarà amb certa força a la meitat nord de la comunitat, però les brises començaran a entrar en les zones de la meitat sud, amb temperatures mínimes i màximes que veuran a continuació, sobretot les màximes baixaran. Si avui hem tingut valors al voltant de 34 graus, demà, per exemple, a la zona central esperem valors al voltant de 27 graus. Si hem tingut valors entre els 30 i els 33 graus a tota la zona del litoral, demà quedaran al voltant dels 27 i els 28 graus. Per tant, farà calor, però no tanta com la que hem patit avui. De cara a següents dies de la setmana, divendres, sembla que tindrem ja un canvi pràcticament radical en la direcció dels vents. De ponent i de mestral acabaran girant a gregal o a llevant, deixant la mar més alterada, especialment a la meitat sud de la Comunitat Valenciana. Les temperatures no patiran canvis o tendiran a baixar, especialment junt a la costa, on a última hora del dia apareixeran, acumularan núvols, eixos vents d'origen marítim, eixos vents carregats d'humitat. Fins i tot a última hora de divendres o dissabte, fins a migdia, primera hora de vesprada, cal esperar algunes precipitacions de caràcter dèbil en les zones de litoral i prelitoral de la meitat sud, amb temperatures un poc més baixes, però sembla que diumenge desapareixeran els núvols, recuperarem el sol i les temperatures pujaran lleugerament.
Acabem avui amb unes imatges que tardarem a veure a la Comunitat Valenciana. Un dels nostres col·laboradors habituals, Juanjo Canos, enviava imatges de les vacances seues d'aquest estiu a la zona de Calp.